importància de la innovació i la importància de la recerca que té la nostra societat. I, per tant, la importància d'aquests treballs de recerca doncs, que esteu fent els estudiants, que crec que és molt, molt, molt bàsic per l'evolució de la nostra societat. No ens podem quedar amb el coneixement que tenim. És evident que les coses han avançat molt i que coneixem moltíssimes coses, però la necessitat de posar en dubte tot allò que donem, fins i tot per segur, no? De posar-ho en dubte, d'intentar investigar, d'aprofundir una mica més, de fer-ho doncs, amb aquest mètode científic que d'alguna manera doncs, ens aporten a aquest àmbit, tot i que després també fem els Premis Salvador Reixac a Santa Pau, on doncs, potser hi ha una mica més de camp per als genis i per la inspiració, però jo crec que és molt important això, el saber aprofundir, el saber investigar, el saber buscar-hi sempre explicacions a les coses i buscar-hi sempre altres possibles visions que segur que existeixen. Coneixement per tot el treball i totes les hores dedicades a fer el treball, doncs trobo que està bé que d'alguna manera hi hagi un reconeixement, no per mi sinó per tots els treballs també que han estat valorats. Doncs és una manera que també t'impulsa més a dedicar-te més a fer el treball. La idea va sortir de que jo no sabia gaire quin tema triar i amb l'assessora i així vam anar remenant temes i ella havia tingut alguna entrevista amb el que porta tota la part de laboratori de l'hospital i és un home de Girona, en Ferran Soldevila, que estava molt interessat en aquest tema i que quan va venir aquí a la Garrotxa a treballar va veure que hi podia haver el que he estudiat jo, de que el factor aquest es trobés més en la gent de la Garrotxa i va venir d'aquí. Home, estic al costat perquè és un factor molt poc estudiat, que té molt poca gent i clar, vull dir, en Ferran el que volia era fer l'estudi, però ell no havia tingut temps, ni maneres, ni mitjans de fer-ho. I el que vaig fer jo va ser començar l'estudi amb un número reduït de persones i després, depèn de si els resultats eren molt positius, de que la gent de la Garrotxa sí que ho tenia molt més, llavors s'hagués fet l'estudi, suposo que més gran, però bé, els resultats va ser això, que no, ningú tenia. Bueno, més que tot significa, és com una recompensa una mica a tot el treball que has anat duent al llarg de tot el curs, durant l'estiu. És un treball que trobo que això, que el treballar, el fet d'haver-me'l guanyat, doncs és una satisfacció i una recompensa doncs molt gran. La idea em movia entre diversos temes i no ho tenia massa clar. Finalment un dia amb la meva mare estàvem sopant i em va proposar aquest tema i bueno, vaig trobar que era una bona idea i a partir d'aquí vaig anar desenvolupant, anar lligant, buscant informació i va acabar sortint aquest treball. Ara amb internet, evidentment que les coses són fàcils, però tot i així sí que m'he trobat adversitats, he hagut de fer visites, he hagut d'anar a buscar informació a diversos llocs, però no, m'ha anat bé i n'he acabat molt content, vaja. Bueno, és molt important per mi, no m'ho esperava, la veritat és que vaig dedicar molt de temps a fer el treball, però no esperava que pogués aconseguir el premi. Bueno, és molt important per mi. Bueno, tot és perquè al tenir una granja pròpia bueno, a casa meu, vaig decidir investigar sobre aquest tema i no sé, tot va sorgir d'això, vaig anar mirant què podia investigar sobre les vaques i al final vaig decidir investigar bueno, les variables influents en la producció de llet. Bueno, entre tot el que vaig poder extreure de la granja i totes les empreses que que ajuden a la granja amb els temes de la selecció genètica i tot, i bueno, vaig treure tota la informació d'aquí.